tarda. És un plaer donar-vos la benvinguda en nom del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. Avui presentem les obres seleccionades i guardonades de la tercera mostra d'arquitectura de Barcelona i la 8ª del Vallès. I és un plaer, de les 200 obres presentades, 40 han estat merescudes d'un reconeixement que ara compartireu i descobriran perquè tots els guardonats encara no ho saben. De fet, tots ells estan des de les seves cases. I volem agrair especialment a totes les administracions que avui ens acompanyeu, de l'Ajuntament de Barcelona, l'Ajuntament de Terrassa, de Sabadell, de Mataró, que serà el relleu a qui li passem la penyora, i també agrair especialment a la Diputació de Barcelona. També vull agrair al jurat que ha fet possible aquestes mostres, en representació dels arquitectes de l'administració, la Mercè Llopis i l'Anna Busquer. Agraïm també a Toni Gironès per la seva creativitat, a Amadeu Santacana pel seu compromís, Marc Santamaria per la seva innovació i a Jordi Querol per la seva experiència. Tots ells ens han ajudat a que la reflexió que s'ha generat al voltant de totes les vostres obres presentades ens ha permès aprofundir en molts temes importants des de l'àmbit de l'urbanisme, l'arquitectura i des d'una mirada molt oberta de la professió, que és el que avui també veureu, que no només posarem en valor obra construïda, que podria ser la més convencional, sinó una modalitat més oberta. Volem agrair a la Diputació de Barcelona per haver-se sumat en aquesta iniciativa de posar en valor la feina dels arquitectes de l'administració i que aviat ara veureu una mica els premis. Passo la paraula a Miquel Torner, el delegat del Vallès. Bé, benvinguts a tots en aquest lloc que crec que s'adiu amb el premi, amb els guardons que donarem avui. Jo us explicaré una mica com funcionarà l'acte. Aquest acte serà mig directe, mig gravat, ja ho anireu veient, perquè la idea és que totes les obres seleccionades, presentades, depèn de la modalitat, us apareixeran i les podreu contemplar perquè han estat guardonades i perquè han estat seleccionades. Primer començarem amb les modalitats 2, que serien les que tenen el Premi Diputació. Primer veurem les obres presentades i finalment veurem les premiades. I després passarem a les modalitats 1, que són les que coneixem habitualment, que són les d'obra construïda, en què primer passarem a veure les presentades a les mostres de Barcelona i posteriorment les mostres del Vallès, tant les que han estat seleccionades com les que han estat guardonades. Finalment entregarem el Premi Ciutat de Terrassa a la millora de l'espai públic. I finalment acabarem aquest acte amb un petit concert que ens donaran la gent de la Fundació Grup SIFU. Passo la paraula a en Cesc Camps, que és el comissari de la mostra, perquè us expliqui com funcionarà tot plegat. Bon vespre, benvingudes, benvinguts. Les mostres d'arquitectura han estat des del seu inici més properes a un acte d'expressió col·lectiva que a un concurs. Busquen trobar la bona feina allà on estigui, on s'hagi produït i a l'escala que s'hagi produït, intentant evitar concentrar la mirada, limitar la mirada a una, dues, tres obres, sinó obrir molt més el ventall. I la veritat és que és un munt d'arquitectes qui aporta solucions al dia a dia, bé sigui vinculats amb solucions vinculades al món que coneixem com a perfil clàssic, és a dir, aquell que ja ens coneixem, el que és més estàndard, per dir-ho així, bé sigui en altres àmbits de la societat en la que també hi fem molta feina. I ara avui és un dels dies per començar-ho a veure. Tendir a exposar aquestes dues maneres diferents de donar solucions, això és exactament el que persegueix mostres. I el que veurem a continuació és un nou format, és una producció que no havíem fet mai, que és, per una banda, molt complementari al que hi ha, el que per altra banda no renunciarem, que seran les exposicions, els catàlegs, els possibles actes que es puguin fer en el futur per aprofundir en alguns temes que sortiran aquí. I a més, ve a ser una d'aquestes maneres d'expressió col·lectiva. És una altra manera, és complementària, com deia, i a més intentant trencar
una manera que tenim de fer una mica estàtica i difícil, perquè l'arquitectura efectivament és molt difícil d'explicar en segons, però el que sí es pot fer amb ella és assenyalar-la, és indicar-la on és, on està. Això és el que busquem. I per altra banda té una certa similitud amb un personatge que el Vallès tèxtil, i em consta que el Maresme també, tenim molt entrat a la memòria, que és el viatjant que portava una maleta lleugera, el més lleugera possible, algunes no ho eren, però que en deien el mostruari, en realitat és un mostrari. I és on hi havia el recull de les millors teles que venia aquell viatjant i que a partir d'aquella mostra petita el client podia fer-se una certa idea de què és el que l'esperaria en el cas que ho comprés. Això és el que ens agradaria reflectir en les mostres. Per tant, us donem la benvinguda a la maleta del viatjant. Com heu vist, són modalitats 2. Aquelles que no estan vinculades al món, sobretot de la construcció, de l'edificació i de l'urbanisme, perquè si bé divulgar l'objecte de la nostra feina, com us explicàvem, és prioritari, el que és igualment estratègic per nosaltres és, des del naixement de les mostres, és explorar i fer visibles aquelles diverses habilitats i potencialitats que tenim entre nosaltres, però que no estan vinculades estretament al món de l'edificació. I és precisament en aquesta diversitat en les que es basen les modalitats 2, com veurem ara, que recullen accions que van més enllà del perfil clàssic, com deien, que en veurem de molt diverses, algunes realment lluny d'aquest perfil estàndard, i algunes altres més properes i més prèvies al que és tota la transformació urbana, el desenvolupament urbanístic, però que no estan dintre del que entenem com a planejament o urbanisme, tal com ho entenem fins ara. I en aquest propòsit de posar llum en aquestes diferents tasques, ens acompanya des de principis ja una mica abans, però sobretot des de principis de 2019, la Diputació de Barcelona, que a través del seu premi a la innovació en la gestió de l'hàbitat urbà, que és que veurem avui a qui s'ha adjudicat aquest premi, posa en valor la tasca, aquesta que dèiem, en aquest cas una tasca especialment invisible, que és la dels arquitectes i arquitectes que estan treballant dins de l'administració pública. Endavant, si voleu passar, sisplau. Com incloure la infància als processos de transformació de l'espai? Empatitzem de qual seré és sobretot un procés pedagògic, participatiu, de valors inclusius, de reflexió i de consens. El projecte Comerç accessible sense barreres, impulsat per les Universitats Politècnica Internacional i La Salle i l'Ajuntament de Barcelona, persegueix formar i sensibilitzar sobre l'accessibilitat en el comerç. La Boqueria Taller d'Arquitectura crea una xarxa de complicitats al voltant de l'emergència habitacional, l'ocupació, la formació, rehabilitant pisos mitjançant la implicació directa de tots els agents. La ciutat de Barcelona afronta reptes importants. El programa Superilles aposta per la millora de l'habitabilitat, la biodiversitat i la mobilitat a través de transformacions en el seu teixit urbà. L'Ajuntament de Barcelona també desenvolupa a través d'aquest pla un model reproduïble de millora dels modes de mobilitat, de l'ocupació de l'espai públic, la qualitat del medi ambient i la seguretat. Els següents dos treballs de l'Ajuntament de Barcelona se centren en l'anàlisi d'atributs, valors i generadors d'identitat en el cas de Vallcarca, mitjançant la participació veïnal i la definició d'un àmbit de ciutat coherent. I pel que fa a la Clota, en l'auscultació del barri i l'elaboració d'accions per a l'encaix del planejament, mitjançant valors socials, estètics, històrics, productius, simbòlics i ecològics. Presència i absència. Cap element del patrimoni de la ciutat representa aquesta dualitat millor que el seu antic mur. Aquest pla ofereix les eines per comprendre'l i apreciar-lo.
Estructurar les polítiques d'habitatge a Barcelona en un context d'emergència habitacional. Projectar estratègies d'habitatge i garantir la funció social. Aquest és l'objectiu del Pla 2016-2025. El Rec Comtal és una de les estructures hidràuliques més importants de la història de Barcelona. L'estudi Carles Enric proposa els criteris i els protocols interdisciplinars a seguir en futures intervencions. Ricardo Alarcón ens mostra la tasca de coordinació i mediació entre diferents agents públics i privats implicats en la rehabilitació de 26 edificis a Sant Joan d'Espí. El sistema de Carlo Mezzino neix de la doble necessitat d'organitzar amb rapidesa els objectes a la venda i d'exposar-los de la manera més clara i atractiva. Els següents treballs són 2 portals web. El creat per Patricio Martínez i Maximià Torruella, especialitzat en el sector sanitari, és una eina que permet als arquitectes elegir materials de construcció amb criteri salut. I el portal de l'àrea metropolitana de Barcelona, desenvolupat per més de 400 experts en diferents disciplines i dirigit a divulgar els continguts del Pla Director Urbanístic Metropolità. El treball de Vora Arquitectura és un llibre recull d'idees de com actuar d'altres maneres, pausades i evolutives, a la ciutat, a partir d'una proposta presentada al concurs de la plaça de les Glòries de Barcelona. L'àrea metropolitana de Barcelona ens ofereix 2 exposicions. La primera, amb projectes d'arquitectura i urbanisme fets els darrers anys i basada en un material inèdit, l'imaginari que els ha fet possibles. I la segona, un exercici de transformació de l'espai que evoca la profunditat del seu fons documental i posa en valor el paper dels arxius com a preservadors de la memòria i difusors del coneixement. També de l'AMB és aquest 5è volum de la col·lecció Espais Metropolitans que neix amb la intenció de convertir-se en un llibre de referència en el món professional, allunyant-se del concepte de catàleg. Gerard Guerra fusiona a Musitectura, l'arquitectura i la música, difuminant la frontera entre espai i temps, estimulant la reflexió de 2 declinacions d'un mateix procés creatiu, transformador, artístic. GMG Plans i Projectes presenta el seu mètode de treball transversal entre agents públics i privats per abastar i resoldre un pla tan complex i sensible com el de l'habitatge. ArcBac Cooperativa d'Arquitectura ens mostra com es pot concebre col·lectivament un espai públic, cultural i formatiu, com divulgar-lo i com gestionar-lo. Podem imaginar l'escola que volem. Aquest és el repte afrontat també per ArcBac, per involucrar tots els agents de la comunitat educativa en la reformulació de l'espai docent. Transversalitat, estratègia, replicabilitat són algunes de les eines que l'Ajuntament de Sabadell proposa en aquest nou mètode d'articulació dels espais urbans de la ciutat. La Diputació de Barcelona vol posar en valor la creixent diversitat i complexitat de les tasques dels arquitectes municipals per crear ciutat, equipaments, els espais públics, els habitatges i d'altres dotacions en un context urbà i social dinàmic amb uns canvis constants i uns nous reptes. La millora de la salut, l'accessibilitat, el canvi climàtic, la percepció ciutadana, ara els efectes del Covid, etc. Els arquitectes municipals aporten la seva visió global
i capacitat de coordinació per aglutinar els criteris dels diversos agents participants en aquests processos. El Premi Diputació de Barcelona vol premiar les millors accions en la gestió d'aquests hàbitats urbans complexes i vol suposar un reconeixement i un estímul per a tots aquells arquitectes al servei de les administracions públiques. Volem premiar aquelles accions que són innovadores des d'un punt de vista de metodologia, de procés, de gestió, on hi ha diversitat d'agents i molt sovint una complexitat associada a diferents punts de vista i diferents interessos. Valorem sobretot que el procés sigui extrapolable, traslladable a diferents municipis i utilitzat per diversos tècnics municipals. Ens interessa d'aquest treball tant l'àmplia visió que en fa de la mobilitat i dels modes, com la gran quantitat d'agents diversos que s'han cridat a participació. Volem posar en valor el procés en si mateix, totalment extrapolable, encara que sigui en espais de menor complexitat i amb menor pressupost. Per altra banda, volem dotar d'una menció especial a aquest treball per com s'ha traslladat el mètode d'aprenentatge i servei a una necessitat tan clara dels nostres municipis com és l'accessibilitat al comerç. Ens interessa especialment com ha aconseguit la sensibilització dels estudiants d'arquitectura i futurs professionals respecte a aquesta temàtica, com les entitats del sector han pogut expressar les seves necessitats, com ha ofert solucions als comerciants per adaptar els seus comerços i com ha implicat també a d'altres agents municipals per aconseguir dur a terme les propostes. Es valora la capacitat de buscar estratègies de transformació urbana àgils i amb visió global. Articula alhora diferents departaments i serveis del mateix Ajuntament i diverses accions en diferents espais físics amb un únic objectiu, millorar la connectivitat dels espais lliures i crear recorreguts amb valor afegit. Aquesta maleta està plena de coses i de tant en tant ens hem d'anar mirant el llibre. Sí. Endavant, endavant. No tens micròfon? Perdona? Sí. Bueno, tornem a estar aquí. Ara volem fer un petit impàs i us volem explicar per què estem aquí, no? Una mica. I estem aquí, doncs, en part per aquest confinament, no? Perquè el més normal és que estiguéssim a la sala d'actes del Col·legi d'Arquitectes abraçant-vos amb els nostres Picassos, però bueno, aquesta situació ens ha fet repensar. Hem volgut fer-ho en un espai obert, una mica més segur per tots, complint tot aquest distanciament, però també té molt de simbolisme el fet que haguem escollit aquest espai. Estem aquí perquè d'alguna manera aquesta Torre de les Aigües el 1867 va fer possible l'arribada de l'aigua potable a la dreta a l'Eixample i va fer possible el creixement de la ciutat. Agraïm a l'arquitecte Josep Oriol Mestres per aquesta gran obra que va fer possible tota aquesta part important de la ciutat, però també volem fer visible que fa 33 anys es va aconseguir fer el primer interior d'illa. O sigui, estem en el primer espai que ara us intentarem molt, molt breument explicar-vos com va ser possible aconseguir aquest espai públic guanyat per la ciutat. I avui us presentem una espècie de matrimoni a tres que hem fet, que és amb un trio, amb la Dolors Illas, que és la vicepresidenta de l'Associació Veïns de la Dreta a l'Eixample i també arquitecta, que us explicarà una mica l'origen, i amb Xavier Llobet, que és el president de Cor Eixample, l'entitat que impulsa el comerç de proximitat i que una mica ens plantejarà els reptes de futur que arrel d'haver fet aquest concert i aquesta trobada d'aquests premis ha iniciat un treball conjunt. Passo la paraula a la Dolors. Molt bé, Sandra. Estem molt contents, el Xavier i jo, d'haver compartit aquestes experiències amb el Col·legi d'Arquitectes i us llegiré una mica la nostra presentació com a associació de veïns. Bona tarda, jo estic aquí en representació de l'Associació de Veïns de la Dreta de l'Eixample, un barri que, com tants altres espais centrals de la ciutat, és molt cobejat i admirat pels visitants, però
que pateix serioses mancances que hi fan la vida a vegades una mica complicada. Té pocs espais públics, poques dotacions veïnals, té una gran contaminació atmosfèrica i, a més, segur que sabeu que està fortament amenaçat per unes pressions especulatives i turístiques insostenibles que massa sovint acaben expulsant els veïns i les veïnes dels llocs que els han vist néixer i que els han vist créixer. Però també com a arquitecte voldria reivindicar la nostra feina, que és una baula molt important en la transformació dels barris, i recordar-nos que cada una de les nostres accions, per petites que siguin, poden contribuir en una major qualitat dels nostres llocs i de la nostra vida. Per exemple, en el darrer any, el grup d'arquitectes de l'Eixample s'ha sumat a la reivindicació del taller Mar Riera com a Ateneu i Centre Cultural del barri i li vam dedicar la passada festa de l'arquitectura d'aquest 2020. Doncs no us ho podeu creure, ja ens podem felicitar que l'Ajuntament n'ha aconseguit recentment la titularitat. I celebrem ja aquest primer gran avenç per donar resposta a les necessitats ciutadanes. Perdoneu, però és que m'emociono. També avui, les mostres d'arquitectura de Barcelona i el Vallès heu vingut als jardins de la Torre de les Aigües, que va ser el primer interior d'illa col·lectiu, assolit ja també gràcies a una mobilització ciutadana dels anys 80. I aquella mobilització ja va ser articulada, entre d'altres, però molt liderada per la Magda Saura, arquitecta i veïna, que ara ja no hi viu però vivia aquí, i amb una gran implicació de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona. Aquest és un espai que és un refugi climàtic únic en un entorn densament construït, però amb els anys s'havia anat degradant víctima del seu propi èxit. Doncs el fet que el Col·legi d'Arquitectes, buscant aquests nous horitzons i noves sinergies socials i veïnals, el fet que hagueu vingut a celebrar aquí avui aquesta festa no només ha precipitat una posta a punt de l'espai llargament reivindicada, sinó que està ja cristal·litzant en un projecte conjunt per repensar i reivindicar la necessitat de més i millors interiors d'illa de l'Eixample. Per tant, Sandra i Xavier, hem redescobert el valor de sumar iniciatives de diferents procedències per realment empènyer tots junts amb més força. I a més, sabem que som afortunats perquè podem compartir i perseguir els nostres somnis. O sigui que ja està. Com a associació de veïns us volem donar les gràcies a tothom, al Col·legi d'Arquitectes pel seu suport, a les persones del districte de l'Eixample per la seva feina d'avui i la de sempre, i sobretot a vosaltres per ser aquí i per compartir aquesta vetllada. Salut i bon veïnatge! Molt bé, bona tarda a tots i a totes. Jo, a part de ser president de Coreixample, soc òptic, per la qual tindré una altra visió. La visió és molt important. Aquí celebrem aquesta acció conjunta amb l'Associació de Veïns i amb el Col·legi d'Arquitectes. Aquest jardí representa el primer interior d'illa, com deia abans també, recuperat pels ciutadans a Barcelona. Per aquest motiu es va crear una associació d'amics de la Torre de les Aigües, aprovat els seus estatuts el 22 de juny del 1987. Tot això va ser possible per dues persones com Josep Maria Martínez Marí i Pere Ferrandiz i jo mateix, que era un baby, al costat d'ells. També, com ha dit la Dolors, la figura de la Magda Saura i el seu marit, el senyor Montanyola, també arquitecte, i algunes persones més que en un altre acte més endavant us comunicarem i us ho explicaran, però també volem ser els primers a iniciar una estratègia conjunta de millora. I així ho farem presentant-nos tots tres entitats juntes a la convocatòria d'ajuts a la innovació urbana, Ciutat Proactiva, impulsada per la Fundació Vit Habitat Ajuntament de Barcelona. La proposta Illa Verda ens posa en tres reptes. El primer, recuperar l'ús de la platgeta. Amb estratègies creatives com un semàfor, amb sonometria, per fer compatible l'activitat com a refugi climàtic i el confort del veïnat. La segona,
la possibilitat d'obrir els comerços que donguin a l'interior d'Illa per fer-ho més permeable i segur. La seguretat es dona quan et veuen. I per tercer, plantejar un projecte conjunt de millora dels terrats i incorporació d'energia fotovoltaica. Aquestes propostes concretes sabem que podran ser replicades, igual que es van fer quan el Jardí de la Torre a les Aigües va iniciar un fructífer camí de recuperació de l'interior d'Illa. Per tot això, moltes gràcies per convidar-me a fer-vos aquest relat i per explicar-vos els nostres projectes. Gràcies. Bé, ara ve el bloc que a tots ens és més familiar, que és aquelles obres que ocupen les modalitats 1, que es fan referència a les més clàssiques, aquelles modalitats que tenen a veure amb renovació de l'espai públic, amb rehabilitació, equipaments, habitatge. I seguirem amb el mateix llenguatge que portàvem fins ara. Si us heu fixat, és un llenguatge bastant dinàmic, diguéssim, no perdem massa el temps, per dir-ho així. És un llenguatge molt basat en les xarxes i molt basat en internet. De fet, l'orientació que li volem donar a tot aquest material, el que heu vist i el que veureu endavant, és que a partir de diferents maneres d'agrupar-lo i de combinar-lo, ens dirigim a diferents públics potencials. Això d'aquí formarà part d'una exposició que serà itinerant, semblant a la maleta que us explicava abans, que també és itinerant per sobre de tot, i que l'exposarem de manera també audiovisual, com evidentment, juntament, com us deia abans, complementàriament a el que tenim clar que és el clàssic i que funciona també, que és el paper, és a dir, exposicions i catàlegs, i funcionarà per tot el territori. Per tant, les modalitats que presentem ara són, com us explicava, les clàssiques. El jurat, format per 6 persones, que abans ha citat la Sandra, ha fet de totes les obres presentades, ha fet una selecció, diguéssim, amb 2 grans paquets, seleccionades i guardonades. Alhora, dintre d'aquest grup d'obres, de les modalitats 2, ens ha acompanyat també l'Ajuntament de Terrassa, concretament que han focalitzat específicament a través d'un premi, concretament el Premi a la millora del paisatge urbà, aquells treballs que, en fi, tinguin l'escala que tinguin, estan dedicats i aconsegueixen una millora important de l'entorn públic de la ciutat. Endavant, doncs. Les obres seleccionades en aquestes modalitats i algunes de les qualitats més destacades pel jurat han estat les següents. És una interessant aportació de calidesa i sensibilitat en la distribució interior i riquesa d'espais en la façana posterior. Un molt bon exercici d'aprofitament del gran desnivell del terreny per a potenciar l'ús de l'exterior com a part de l'edifici. Bon resultat de recuperació d'elements patrimonials, amb una alta implicació de sistemes sostenibles i acurada rehabilitació del conjunt. Exemple d'èxit en l'estalvi d'espai, l'ús de materials sostenibles, la integració en el paisatge urbà i l'entusiasta participació veïnal. Es fa palès l'esforç per aconseguir un petit edifici apte en entorns diversos, flexible, modulable i receptiu al seu fi didàctic. Clar en la forma, curós en la diversitat d'usos i precís en l'estudi de les distribucions flexibles dels habitatges.
hàbil transformació i millora de l'espai urbà, tot i haver hagut de treballar amb escales tan diverses en un mateix àmbit. Curosa i subtil intervenció de reposició d'elements i renovació i millora parcial sense alterar la qualitat existent. Aquesta intervenció aparentment senzilla en un context molt complex aconsegueix solucionar un munt de mancances del territori a múltiples escales. Bon exemple d'intenció i claredat en la resolució de circulacions, espais de lleure, renaturalització, sense alterar la topografia existent. Tot i la complexitat de circulacions, usos intensos i diversos en el temps i l'espai, aquesta intervenció assoleix un alt nivell de confort urbà. Actuació eficaç en la transformació de l'espai, a partir d'una intervenció ferma, però sense desvirtuar l'original, obert i flexible. Aquesta intervenció demostra gran audàcia en recuperar patrimoni sensible i alhora satisfer exigències molt superiors a les d'origen. Una aparentment senzilla actuació en mobiliari aconsegueix un profund efecte transformador de l'espai. Clar exemple d'intervenció subtil, amb sentit de l'economia, que aconsegueix un vi substancial en el confort i la flexibilitat de l'espai. Estratègia d'èxit. La d'unir la majoria d'estances interiors amb el pati, mitjançant la perforació ordenada i lluminosa d'espais abans tancats en ells mateixos. Aquesta obra posa de relleu com, amb una actitud sensible i una estratègia potent de no invasió, de reducció de la petjada i la construcció dels mínims imprescindibles, s'aconsegueix un resultat molt eficaç tant en la preservació d'aquest ecosistema com a la transmissió dels seus valors. El jurat valora l'habilitat en la col·locació d'aquest volum d'apariència efímera a una terrassa d'interior d'Illa d'Eixample. La posició lleugerament distanciada de la façana existent genera nous espais de relació, noves possibilitats d'ombra i privacitat respecte a l'entorn que enriqueixen, donen versatilitat i dinamitzen el programa original. En el cas del casal de Trinitat Nova, tot i ser un edifici semienterrat i tancat en si mateix, el jurat valora com a través de la topografia s'integra l'entorn urbà i valora també l'esforç per fer present en tot moment la llum natural. Des d'un espai central a doble alçada es reparteixen la resta d'estances d'una manera molt clara i afavoreix el funcionament d'aquest tipus de centres. El jurat valora molt positivament com a referent d'un model d'habitatge cooperatiu amb totes les seves conseqüències, des del principi de la promoció, amb tota la gestió, fins a coses concretes com la proposta de flexibilitat domèstica, fins a propostes de mobilitat urbana. També valora molt positivament la gestió col·lectiva de l'energia que es fa concretament en aquesta proposta. En aquest treball, el jurat ha valorat l'interès dels arquitectes en la incorporació de l'espai exterior a la intervenció integral. La tipologia d'aquests habitatges, entre mitgeres, molt condicionats en termes de ventilació i d'il·luminació, no han significat cap obstacle per als arquitectes autors. El seu treball ha donat lloc a un resultat eficaç que, a més, deixa molt clar el que s'ha conservat i el que s'ha afegit. És un bon exemple de transformació al llarg del temps,
tot i haver apostat per un projecte geomètricament complex. Aconsegueix ser flexible en cada moment a les necessitats d'espais dels seus habitants i ser valent i propositiu a l'establir noves relacions entre interior i exterior. El jurat valora aquesta intervenció que de forma complexa treballa a escales molt diferents. Soluciona un problema urbà d'acabat de mitgeres, distribuint volumetries i usos diversos, recuperant la construcció preexistent. Aprofita energèticament l'orientació del nou edifici i disposa la façana principal mitjançant transparències i filtres que minimitzen l'escala del nou volum. El jurat valora i destaca l'estratègia utilitzada del reconeixement de les preexistències i com es treballa amb el seu context, aportant millores espaials interiors del tractament dels espais intermitjos i les circulacions en benefici del nou programa que es proposa. Aquí, els arquitectes, a través d'un eix imaginari, han concretat la nova distribució de l'habitatge i a partir d'ell determinen zones diverses sense alterar substancialment els volums inicials. Els membres del jurat volem ressaltar aquest fet amb molta força. La capacitat de poder transformar espais a partir de l'aplicació de geometries de superfície. Es valora especialment el tractament dels exteriors i com l'edifici es relaciona amb el seu entorn immediat. Es destaca l'acurat ús de les làmines d'aigua com a element fonamental en la concepció del projecte i les seves relacions, així com la disposició harmònica dels materials que l'envolten i contenen. El jurat valora l'aposta en aquesta edificació per donar una nova configuració en un habitatge entre mitgeres condicionat per una geometria allargada. L'ús de la llum, la utilització de nous materials flexibles i la incorporació de la verticalitat en l'espai interior configuren nous espais habitables sense alterar l'essència de la composició, el volum i l'estructura de l'habitatge original. El jurat valora les subtils variacions al llarg de la planta que particularitzen els petits espais que a través de la il·luminació i l'acústica qualifiquen molt bé aquests petits microclimes a dins la planta. També valora l'optimisme atmosfèric que proposa aquest projecte, que creiem que és molt necessari, diguéssim, en un programa concret com una vermuteria. Les següents són les obres seleccionades en les modalitats 1 i algunes de les qualitats destacades pel jurat. Valuós exercici d'equilibri en la disposició de la volumetria, el recorregut d'entrada i la tria sensible dels materials en la composició de façana. Claredat i determinació en l'adaptació d'una preexistència contundent com a estratègia per implantar un habitatge ben resolt. Un bon exemple del tipus casa amb pati, en un context urbà dens, on aquesta peça juga un rol fonamental i equivalent a la resta d'estances. Edifici d'una correcció i sensibilitat impecables en l'orientació, la relació amb el carrer, la distribució interior, la geometria i les proporcions. Aquest és un cas de clara millora de les condicions d'un edifici quan s'apliquen encertadament solucions arquitectòniques curoses i eficaces.
Tota escenografia és arquitectònica. Pocs exemples com aquest, especialment ric, expressiu i definidor del mateix espectacle. Intervenció valenta i molt elaborada de naturalització, però també d'exploració compositiva i expositiva de la biodiversitat dels espais públics. Rehabilitació d'èxit basada en el respecte dels elements existents d'alt valor i una quasi imperceptible manera de millorar l'arbrat i els accessos. El jurat valora el treball en profunditat sobre els espais de relació entre l'interior i l'exterior, així com l'acte de complicitat entre els projectistes i la promoció, adoptant una actitud generosa en la concepció dels habitatges. És un clar exemple de com es pot anar més enllà en el desenvolupament i disposició de les façanes i de com portar al límit una idea contundent i d'èxit. És una obra que porta reflexió sobre com el treball sensible i curós pot aconseguir un resultat d'alta qualitat. La intervenció no només resol un problema d'accessibilitat, sinó que incideix de manera beneficiosa en l'arquitectura i aporta riquesa volumètrica i espaial, tant des de l'interior com de l'exterior. El que volem ressaltar d'aquesta obra és que es concreta un extraordinari equilibri entre l'envergadura del conjunt i l'escala del seu entorn paisatgístic. El jurat també ha valorat el diàleg harmònic de les dimensions donades a pilars i encavallades metàl·liques. I també volem ressaltar amb molta força l'esplèndid disseny de la coberta, on el diàleg entre les zones translúcides i cegues la fan del tot molt lleugera. El jurat reconeix l'aposta d'aquesta obra en intervenir en una casa de cos, introduint canvis a la concepció tradicional a partir d'una perforació que el que fa és altera els volums i proposa una qualitat espaial interior molt interessant. Valorem especialment l'estratègia en la tria de l'estructura, la seva dimensió i distribució, que permet disposar d'espais fonamentals, un de lliure, central i flexible, i un de parament secundari, perifèric, que proporciona un ús estretament lligat a l'experiència docent. Concepte i informe es fusionen. El Premi de la ciutat de Terrassa sorgeix amb la voluntat de valorar aquelles obres que porten a la ciutat i als seus habitants millors solucions per a l'espai públic i ajuden a qualificar l'entorn urbà en general. Són obres que han de tenir tres mirades: mirades d'accessibilitat, mirades d'igualtat de gènere i la mirada de respecte al medi ambient. Poden ser intervencions a façanes, recuperació de l'espai no accessible, millores a la vialitat, parcs i jardins. En definitiva, són obres clarament destinades a afegir qualitat al passatge de la ciutat de Terrassa i al benestar dels seus habitants. L'Espai Buit, amb un programa de coworking de professionals de psicologia, és el guanyador del Premi Ciutat de Terrassa d'aquest any perquè resol de manera hàbil la integració de l'espai urbà a la ciutat. Com ho fa? La façana del projecte s'endarrereix en planta baixa, regalant superfície a la ciutat i a l'espai públic i creant un nou espai flexible i de transició. El jurat valora aquest esforç que a més assegura una correcta execució dels paràmetres d'accessibilitat. Bé, doncs, fins aquí els guardonats, els seleccionats i els presentats a les diferents modalitats de les mostres del Vallès i de Barcelona
d'aquests darrers anys, la tercera mostra de Barcelona i la 8a mostra del Vallès. Agrair a tots els que han participat en aquestes mostres, perquè al final el que volem, tal com deia el comissari anteriorment, és mostrar l'arquitectura que s'està realitzant. Creiem que és un bon exercici ensenyar el que s'està construint en aquests anys, destacar concretament les coses que són millors perquè puguin ser reproduïbles o puguin representar parts simbòliques d'aquell període. I també vull donar especialment, ja hem vist el Premi Ciutat de Terrassa, les gràcies a l'Ajuntament de Terrassa per seguir confiant en nosaltres en aquell premi que va començar als anys 80 i 90 a entregar-se a l'Ajuntament de Terrassa a les millors façanes que feien els constructors en aquell moment, que s'hagi pogut reconvertir i que siguem els arquitectes els que donem aquest premi a la millor transformació de l'espai urbà per al ciutadà. Donar-vos les gràcies a tots per haver vingut també. Ara la degana, l'Assumpció, clourà l'acte. Només comentar-vos que després d'aquesta cloenda hi haurà un petit concert en què demanaré que pugin també després a l'Oriol Sanya, director artístic de la Fundació Grupo Sifu, i després en Cristian Rovira, vicepresident de la Fundació també Grupo Sifu, que ens oferiran aquest concert que clourà l'acte. Sense més, passo la paraula a l'Assumpció Puig, degana del Col·legi d'Arquitectes, perquè clogui socialment l'acte. Gràcies. No, se sent? Vale, sí. Doncs gràcies, Miquel. Bé, jo cloure un acte que crec que dintre de les circumstàncies en què estem és un acte magnífic. Fa una mica raro, us veig tots amb mascaretes, però realment és un acte magnífic. Estem en un lloc interessant de la ciutat de Barcelona. És l'estiu, és un acte a l'aire lliure. Hem pogut gaudir de tota aquesta arquitectura que ens ha ensenyat les mostres, la mostra de Barcelona i la mostra del Vallès. Ja sabeu que el Col·legi d'Arquitectes té com un dels deures importants difondre l'arquitectura. Per tant, aquest és un dels grans actes que fem de difusió de l'arquitectura. Estem intentant que aquesta difusió vagi més enllà amb la nova web que tenim d'arquitecturacatalana.cat, que és una web que ens està ensenyant, a més ens està relligant arquitectes, llocs, o sigui, ubicació, tipus d'arquitectura, períodes, etc. Us recomano que hi entreu. El gruix, diguéssim, d'aquesta arquitectura catalana és la que anem extraient d'aquestes mostres que anem fent. Ja tenim una trajectòria. Jo he arribat tard, ho sento, tenia una sessió d'aquestes interminables virtuals, però realment les poques obres que he vist crec que són d'una qualitat interessantíssima. Ens passa cada any, crec que cada any ens quedem sorpresos, per tant, estem fent una gran arquitectura a Catalunya i per tant és un honor tremendo, diguéssim, representar en aquests moments com a degana aquest col·lectiu que està avançant amb totes les dificultats que hi ha en aquest moment, que els sabem des del col·legi en l'exercici professional, però que en canvi avancem i avancem millorant, avancem innovant, avancem amb il·lusió, empoderant-nos. Per tant, jo crec que és un dia de joia avui. També crec que he de parlar de l'esforç que ha fet la demarcació de Barcelona, perquè en aquests moments era difícil plantejar-nos un acte com aquest i per tant agrair moltíssim a la seva presidenta i a tota la Junta l'esforç que han fet de poder fer aquest acte i de tenir, diguéssim, aquesta presència quan toca, no esperar ni al setembre ni a l'octubre ni no sé quan, sinó tenir-la ara que ja tocava i que a més ens ajuda, diguéssim, a tornar-nos a retrobar una mica com a professió, perquè feia dies que no ens vèiem, feia dies que tenim el col·legi de mínims, amb atencions molt mínimes, i per tant, moltes gràcies. Fem altres coses similars, perquè ara, avui i ahir estàvem reunits al jurat dels Premis AJAC, per tant, el col·legi no deixa d'impulsar tot allò que sigui fer difusió de la bona arquitectura que fem aquí a Catalunya, i per tant, felicitar-vos a tots, els guardonats, els seleccionats. També felicitar i donar les gràcies a la Diputació de Barcelona, a l'Ajuntament de Terrassa pels premis específics que han donat i donar-vos les gràcies a tots els regidors, tinents d'alcalde que avui esteu aquí i membres de l'Ajuntament de Barcelona, com l'arquitecte en cap, que també el veig a darrere d'una mascareta. Gràcies a tots per ser avui aquí i em sembla que
cloem l'acte amb música, que és una que també ens agrada fer-ho, perquè entenem que la música i l'arquitectura tenen molta relació i també és una manera maca i agraïda de cloure un acte. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara anem a donar uns moments de música a través de la Fundació Grupo Sifu, que ens fa molta il·lusió poder estar aquí. Un concert d'art inclusiu amb artistes amb i sense discapacitat. I aprofitarem per presentar un dels primers artistes. Ell és l'Eric Díaz, que ha sigut un dels becaris, un dels becats d'aquest any dintre del que són les beques Superarte. També comentar que tota la música que heu anat sentint durant tot l'acte el teniu a la cadira, que s'ha presentat el disc Boston Bridges. És un disc en el qual sempre aquests ponts ens ajuden entre connectar entre art i música, i ja que estem fent música i arquitectura jo crec que ens donen pas en aquest aspecte. I després de l'Eric l'acompanyarà el Gerard Guerra, que també és un extraordinari pianista que a més forma part de tot aquest món del COAC, cada cop el tenim cada cop més present. Després tocarà l'Albert Bello a la guitarra i juntament amb mi. Jo no tenia previst tocar, però és el meu primer concert després del desconfinament i m'he autoconvidat perquè realment em feia molta il·lusió de poder estar aquí amb tots vosaltres i poder una mica expressar-nos musicalment. Que posaré això, soc una mica més alt. Ara. Molt bé. Interpretarem dues peces. Una és una rumba, ja que estem a Barcelona hem de potenciar una miqueta també la música que hi ha aquí. És una rumba gitana que es diu Plaça Eivissa, un tema que també Plaça Eivissa de l'Hospitalet. Després l'Albert us explicarà per què aquesta plaça Eivissa. I després nosaltres toquem jazz menú, gypsy swing, aquest swing que ha estat a Barcelona vinculat als anys 30 i 40 i que sempre ha format part d'aquesta ciutat. I per què no tocar el minor swing que representa aquest estil. És a dir, no pots tenir el carnet de jazz menúixaire si no toques el minor swing. Per tant, l'hem volgut tocar avui. I acabarem amb un dels becats de l'any passat, les beques d'Excel·lència pel Conservatori Superior de Música del Liceu, la qual amb el grup Sambac capítol 1, on està el Polo Oñate, el Francesc Guzmán i la Carolina Labau, que ens tocaran dues peces molt maques. Una que a mi em va fer referència, la vaig poder veure per Rets per Sant Jordi, en l'abril, en el qual es titula Les floristes de les Rambles, en el qual és un tema preciós que ens interpretaran d'una manera molt directa, i després acabaran amb un tema que es diu Trem das 11, que està molt basat en la samba i barrejat pel seu turmis que tenen al cap, que suposo que també ells us acaben d'explicar com funciona. També donar les gràcies a l'Alcor per haver-nos convidat. Des de la Fundació Grupo Sifu sempre estem amb aquest vincle que ja no és la primera vegada que treballem junts. I també gràcies a tots vosaltres, que encara que entenem que les circumstàncies són les que són, però jo crec que avui és el moment una mica per poder tocar la música. Mentre es va col·locant l'Eric en el violoncel, la primera peça que ens interpretarà és una giga dintre que està formada d'una suite de Bach. Les gigas antigament eren unes danses en el qual es ballaven, nosaltres les hem interpretat d'una manera com es tocaven en aquella època, i a més, com Pau Casals va recuperar aquestes suites de Bach i va ser els primers en interpretar-les, doncs què més que tocar-ho amb el violoncel. La segona peça que interpretaran juntament amb el Gerard Guerra és un tema d'Edward Elgar que es diu Salut d'amor, que jo crec que en aquests moments el títol jo crec que s'escau d'una manera perfecta. Per nosaltres, dintre del que és la Fundació, el Grupo Sifu, hem fet una gran aposta, sobretot amb l'art, sobretot amb les beques, sobretot amb les gales que fem anualment, en el qual creiem que cada cop hi ha més talent i cada cop l'artista cada cop ha d'anar més endavant. Doncs us deixo amb l'Eric, un dels becats de la beca de Superarte d'aquest any, que ve de Manlleu,
i que realment cada cop que l'escolto cada cop ens sorprèn més. Us deixo amb ell i que disfruteu. Moltes gràcies.
aquests moments amb mascaretes o sense s'omplen amb aplaudiments i queda superguai. Veieu que bé?
parem, però haurem de demanar un metge, jo crec. Pot respirar. M'agradaria donar la benvinguda a Sambach, capítol 1, que ens interpretaran dues fabuloses peces. Moltes gràcies.
canviat tu, oi? El meu sí. Pujar-lo. Sí? Francesc, estàs? Agafa't el paper. Un moment. Bueno, com podeu comprovar, tot el bo es fa esperar, eh? Sí? Vale. Com vulguis. Sí. Les floristes de la Rambla sembren flors a tots els vents i si a l'estiu no les venen ja les vendran a l'hivern. Venen flors per a turistes i venen flors a pecadors. Venen flors per a les festes de rics, de pobres, de morts. Les floristes de la Rambla ajuden a sortir el sol, donen el blanc a casades, donen a viudes el dol. Venen flors per a les santes i venen flors als pecadors. Venen flors per a les festes de joves malgastadors. Hi ha una florista a la Rambla que quan plega cap al tard guarda una rosa vermella, la guarda per l'estimar. Les floristes de la Rambla ajuden a sortir el sol i si a l'estiu no les venen ja les vendran a l'hivern. Si per Sant Jordi no en venen ja les vendran a l'hivern. Bona nit. Com esteu? Bé? Molt bé, així m'agrada. Bé, moltes gràcies per ser aquí i moltes gràcies a l'organització per l'espai. Ens fa molta il·lusió. És el nostre primer bolo com a Sant Bach capítol 1 després del confinament i, evidentment, fa molta il·lusió poder tornar a compartir. Esteu molt guapos tots amb la mascareta, us ho dic jo. Bé, Sant Bach capítol 1
Per explicar-ho molt ràpidament, és capítol 1, perquè hi ha diversos capítols, sí. Si entreu al nostre Instagram, que és Sambach Ritual, ho descobrireu. I és una fusió entre les cultures de Brasil, la cultura popular brasilera, la música de Johann Sebastian Bach i tota l'herència que té a Alemanya, i en el nostre capítol 1 passem per Barcelona, com heu vist. Aquest és un tema del Miquel Porter, el que acabem de fer, de l'any 62, que a nosaltres ens remet a una època, de fet, molt més antiga. Ens remet a fa 100 anys, a aquella Barcelona del paral·lel, de les Rambles, de les passejades, que bé, que ens inspira com a ciutat cultural, viva culturalment, amb una potència i amb una vinculació amb Europa i amb tot el món. I bé, una mica apel·lant allò que dèiem abans del viatge, abans parlaven de la maleta, no? Una mica apel·lant a aquest viatge. Nosaltres fem un viatge que va de Barcelona, passa per Alemanya i arriba a Brasil. I aquest tema que farem ara és un tema de Don Iran Barbosa, també dels anys 60, curiosament. Don Iran Barbosa és un compositor de São Paulo molt important i molt reivindicatiu socialment parlant. Per més que sembli mentida, el samba no és un gènere només per ballar i per moure la cadera, que també, sinó que moltes vegades és un gènere que reivindica molt, i aquest tema es diu Tren das 11, que vol dir el tren de les 11, i parla del transport públic de São Paulo als anys 60, que era terrible. Actualment també ho és, però bueno, està una mica més ben dissimulat, diguem. Moltes gràcies a tots per ser aquí i per l'espai. No us els he presentat. Carolina Labau a la veu, Francesc Guzmán al violí, jo soc en Pol Oñate, Sambach capítol 1, Tren das 11. I el teu somni? Quin color té? T'has preguntat mai si els somnis tenen color? Nació? Bandera? Terra conquerida? Aquesta història va dels somnis d'algú a l'altra banda del mar, del filat, dalt d'una muntanya en una casa amiga. Va de les dones i els homes que ens han portat fins aquí, a bord del seu somni. Per descabellats i imprudents que fóssim, almenys, per començar, ens toca reconèixer que sense ells no hi seríem nosaltres.
posso ficar ainda mais um minuto com você. Não posso ficar ainda mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jassanã, sem perder esse trem que sai agora, são de horas, sou amanhã de manhã. Não posso ficar ainda mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jassanã, se eu perder esse trem que sai agora, são de horas, sou amanhã de manhã. E além disso, mulher, tem outra coisa. Minha mãe não dorme enquanto não chegar. E sou filha única, tenho minha casa pra olhar. Não posso ficar no mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jassanã, se eu perder esse trem, sai agora, são de horas, sou amanhã de manhã. E além disso, mulher, tem outra coisa. Minha mãe não dorme enquanto não chegar. Sou filha única, tenho minha casa pra olhar. Gràcies! Moltes gràcies. Gràcies per ser-hi. Se'm sent? Bona nit. Gràcies a Sant Bach. Simplement des de la Fundació Grup Sifu agrair moltíssim el fet que ens hagi donat l'oportunitat d'estar avui amb vosaltres aquesta nit. Per nosaltres, el món de l'arquitectura és una referència perquè vosaltres, els arquitectes, porteu molts anys demostrant que l'art de l'arquitectura pot ser inclusiu, que l'art de l'arquitectura pot ser accessible per tothom, però sense perdre una qualitat artística molt elevada. I nosaltres, des d'un altre àmbit, des de l'àmbit de la música i de la dansa, intentem fer alguna cosa similar, demostrar que aquest art pot ser accessible, que aquest art pot ser inclusiu, però sense perdre una qualitat artística molt elevada. Per això fem una sèrie de beques i avui he pogut veure un tast
dels becats que hem tingut aquest any, on demostrem que es pot fer art inclusiu, accessible, amb una qualitat extraordinària. Moltíssimes gràcies a tots i per nosaltres un plaer, com a Fundació, haver pogut compartir-ho amb vosaltres. Moltes gràcies. Benvinguts a la Gala Massin. Vais a poder disfrutar del arte de personas con y sin discapacidad. Juntos van a actuar y van a brillar por su talento. A nosaltres no se'ns acudeix una manera millor de sensibilitzar la societat. De fet, això que us mostrem aquí és la societat que assumiem des del Grupo SIFU i des de la nostra fundació. Tengo minha casa pra olhar. Pois calengutum, pois calengutum, pois calengutum. Pois calengutum, pois calengutum, pois calengutum. Your friends told you to make me sing another song. Good luck, maybe with you. Aquestes persones, a més d'artistes, són veritables històries d'èxit i superació. Són persones meravelloses. No dudo que es amor, la forma en que te ves, que sepa el mundo entero que te sientes bien con todo lo que tienes, todo lo que eres. Si un líder és una persona que pot inspirar altres amb els seus somnis, no se m'acudeixen millors líders dels que avui tenim aquí amb nosaltres. Bueno, ja hem acabat, però jo vull demanar al Toni Mira, que és ballarí, coreògraf, que fusiona els seus estudis de l'arquitectura amb la música, que pugi a l'escenari. Això és una part improvisada, no us espanteu, però és que fa tant temps que no ens veiem que li hem dit al Toni que ens faci ballar. Em sentiu ara? Hola, perdoneu. Mira, sé que tots tenim el cul una mica quadrat perquè portem molta estona així sentats. Aquí ara ens donaran de menjar i de beure, però us volia proposar una performance molt petita de 2 minutets, i us l'explico. Mireu, allà hi ha una paret, tots tenim al sota una cadira, llavors el que us proposaré és que ens aixecarem, encara no, quan us digui, pleguem aquesta cadira, que és molt fàcil de plegar, i ens anem tots cap enllà, deixem la cadira recolzada sobre aquella paret i tornem caminant cap al lloc que ens donaran de menjar. És una petita performance perquè aquest espai és molt maco, normalment entrem als espais i mirem els espais, després tenim a la gent i mirem a la gent, però el que us demanaria és que intentem mirar les dues coses alhora, la gent i l'espai, i amb aquest petit joc farem una petita coreografia i aprofitarem per una cosa, quan anem cap allà només veurem clatells, però quan tornem començarem a veure cares. Llavors us demano que ens mirem als ulls, que ens mirem a les cares i en 2 minuts estarem tots allà menjant i haurem despejat aquest espai en el qual podrem estar xerrant, etc. Sí? Per fer això posarem una música d'un vídeo que vam fer per reivindicar l'espai que finalment hem aconseguit, que és el Taller Marriera.
amb el qual estem molt contents tots. Llavors, podeu tirar el vídeo, sisplau? Us demano que us aixequeu, sí? Que agafeu la cadira, que la plegueu i compto una cosa. Mireu, és un joc molt fàcil, el que us demano és que no podeu passar a ningú, hem d'anar molt a poc passejant cap a aquella paret, deixem les cadires allà i tornem. I senzillament fixem-nos en què estem fent, siguem conscients del que estem fent. Quan sentiu la música podeu començar a fer-ho. Anirem tots cap allà, no, al final anem tots cap allà, sí, perdoneu. Anem tots cap allà, sí, quan sentim la música. Encara no, quan sentim la música, sisplau, i intentem no passar-nos, que ningú passi a ningú, sí? En seguida començarà la música. Sí, perdoneu, el que us havia avisat que havíeu estat allà, no? Ara comença la música, Molt a poc, anem fent una passejada. Som-hi, anem passejant, tranquil·lament, I quan arribem al final, molt bé, fantàstic. I siguem conscients d'aquesta performance. Deixem la cadira i tornem, i ara els que tornem veurem cares en comptes de veure clatells. Tornem. I gaudiu de la gent que s'esteu creuant, mirem-nos als ulls. Deixem la cadira i tornem. Deixeu-la com vulgueu, no passa res. A poc, sí, fantàstic, tornem cap a la barra i demaneu el que vulgueu. Seguiu tranquil·lament. Gaudiu d'aquesta petita performance que tots estem movent-nos. Gràcies, mai havia fet coreografiat per 100 ballarins, estic molt content. Moltes gràcies. Haznos una foto con el móvil y con la cámara.